La constitució del Consorci de l'Hospital Sant Joan encara no té data. La recent consellera de Salut de la Generalitat de Catalunya, Alba Vergés, ha visitat aquest matí l'Ajuntament de Reus. Ho ha fet en el marc de l'acte d'homenatge als donants de sang de Catalunya. Una vegada la consellera ha arribat al Palau Municipal, en primer lloc ha acompanyat els avis i àvies per la llibertat en els tres tombs que fan cada dia a la plaça. Un acte que ha rebut certa expectació. Poc després, la consellera ha visitat diferents espais, com el Saló de Plens, i també ha signat el llibre d'honor de l'Ajuntament. La trobada ha servit per posar de nou sobre la taula el Consorci de l'Hospital Sant Joan, que passa per tal que la Generalitat afronti el concert econòmic i la gestió del centre, així com el cost de la plantilla de treballadors i el pagament del lloguer. Nosaltres hem fet la feina amb les comissions tècniques, amb la presidenta i tot el nostre equip tècnic, també amb l'equip de la Generalitat. Això ha avançat durant aquests mesos i ara doncs, hem pogut constatar que la voluntat i que aquell compromís que vam signar al seu moment amb el conseller Comín, doncs ara continua igual. Tot i això, l'alcalde no ha concretat quin és el calendari per a la posada en marxa d'aquest consorci. La data serà el més aviat possible en funció de que acabem de tancar els temes que ens queden encara per acabar de tancar. Els acords del protocol d'intencions es mantenen i, per tant, en aquella línia està clar que sí. L'Ajuntament i el CatSalut van firmar les bases per a la constitució del Consorci el passat octubre, quan l'objectiu era posar-lo en marxa al gener. Des del consistori atribueixen l'endarreriment únicament a l'aplicació de l'article 155.